Bon dia. L'objecte de la present sessió és procedir a la constitució del nou Ajuntament d'aquest municipi a la vista de resultats que es van produir el passat dia 24 de maig de 2015. El procediment de constitució de l'Ajuntament, de conformitat amb allò que s'ha disposat per la legislació electoral vigent, implica la realització de les operacions següents. Primer, constitució de la mesa d'edat, formada per regidors electes de major i menor edat. Segon, acreditació de regidors electes davant de la mesa d'edat, per mitjà de la comprovació de la credencial expedida per la Junta Electoral de Zona i el document nacional d'identitat. Tercer, jurament o promesa del càrrec de regidor. I quart, elecció d'alcalde o alcaldessa. Tot seguit es procedeix a formar la mesa d'edat, per la qual cosa es convida el fet que ocupen els seus seients els senyors José Francisco Muñoz Mascarell i Juan José Benavent Escrivà, assumint la presidència el primer d'ells. Bon dia. Es declara oberta la sessió per la constitució de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs. Té la paraula el senyor secretari per anar cridant de forma individualitzada a cada regidor electe per l'ordre que figura en l'acta de proclamació remesa per la Junta Electoral de Zona, a l'efecte d'acreditar la seva personalitat mitjançant la presentació del document nacional d'identitat o document identificatiu. Pablo Puig de Sena. Celia Escrivà. Irene Berchet Monzó. Emili Josep Marcet Mengual. Dolores Escrivà Pelló. Miquel Fuster Monzó. Gaspar Pérez Fuster. María Inés Pérez Fuster. Francisco Seguirre. Hi ha quòrum suficient per a la celebració de la sessió. Queda constituït l'Ajuntament de la Font d'en Carròs. A continuació es procedirà a l'elecció de l'alcalde o alcaldessa, per la cosa que el senyor secretari té la paraula per explicar el procediment d'elecció. Una vegada comprovades les credencials de tots els regidors electes, si hi ha algun regidor a qui afecti alguna de les causes d'incompatibilitat previstes a la normativa vigent, que ho manifeste en aquest moment. No havent-hi cap regidor afectat per causa d'incompatibilitat, es procedirà a la formulació del jurament o promesa d'acatament de la Constitució legalment exigit, per la qual cosa s'invita a tots els regidors a efectuar així davant la lectura de la fórmula legal del jurament o promesa. Pablo Puig de Sena. Jo,
Jo, Pablo Puigdesena, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs, amb lleialtat al rei, i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Celia Escrivá. Jo, Cecília Escrivá, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs, amb lleialtat al rei, i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Juan José Benavent Escrivá. Jo, Juan José Benavent Escrivá, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Irene Berchet Muro. Jo, Irene Berchet Monzó, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Josep Martínez. Jo, Emili Josep Marcel Mengual, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions de càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Dolores Escrivá Peiró. Jo, Dolores Escrivá Peiró, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs, amb lleialtat al rei, i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Gaspar Pérez Fuster. Jo, Gaspar Pérez Fuster, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. María Inés Pérez Fuster. Jo, Maria Inés Pérez Fuster, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Francisco Seguí Ruiz. Jo, Francisco Seguí Ruiz, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs, amb lleialtat al rei, i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Miquel Fuster Monzó.
Jo, Miquel Fuster Monsó, prometo complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor del poble de la Font d'en Carròs, amb lleialtat al cap d'estat, guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia com a normes fonamentals, perquè així ho mana la llei, i també promet treballar pels drets socials, els serveis públics, el valencià i la participació dels nostres veïns i veïnes. José Francisco Muñoz Mascarell. Jo, José Francisco Muñoz Mascarell, jure per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs amb lleialtat al rei i fer respectar la Constitució, l'Estatut d'Autonomia i de la Comunitat Valenciana. Queda constituït l'Ajuntament de la Font d'en Carròs. A continuació es procedirà a l'elecció de l'alcalde o alcaldessa, per la qual cosa el senyor secretari té la paraula per explicar el procediment d'elecció. El procediment d'elecció de l'alcalde o alcaldessa és el previst per l'article 196 de la Llei Orgànica 5/1985 de Règim Electoral General, que literalment diu: en la misma sesión de constitución de la corporación se procede a la elección de alcalde de acuerdo con el siguiente procedimiento. Pueden ser candidatos todos los concejales que encabecen sus correspondientes listas. Si alguno de ellos obtiene la mayoría absoluta de los votos de los concejales, es proclamado electo. Si ninguno de ellos obtiene dicha mayoría, es proclamado alcalde el concejal que encabece la lista que haya obtenido mayor número de votos populares en el correspondiente municipio. De conformitat amb l'acordat per representar de les diferents candidatures que han obtingut representació, la votació s'efectuarà per sistema de votació secreta mitjançant papereta que cada membre de la corporació anirà depositant. D'acord amb l'acte de proclamació de la Junta Electoral, els noms i cognoms dels regidors que encapçalen les corresponents llistes electorals, amb el número de vots són els següents. Senyor Pablo Puigdesena, Partido Socialista Obrero Español, 1.070 vots. Señor Gaspar Pérez Fuster, Partido Popular, 613 vots. Señor Miquel Fuster Monzó, Compromís per la Font Compromís, 323 vots. Señor José Francisco Muñoz Mascarell, Ciudadanos, Partido de la Ciudadanía, 234 vots. Quins regidors que encapçalen les seves corresponents llistes presenten candidatura? Queden proclamades les candidatures siguients: senyor Pablo Puigdesena, Partido Socialista Obrero Español; senyor Gaspar Pérez Fuster, Partido Popular; senyor Miguel Fuster Monzó, Compromís per la Font Compromís; José Francisco Muñoz Mascarell, Ciudadanos, Partido de la Ciudadanía. A continuació, es celebra la votació. Els regidors seran anomenats per ordre alfabètic de cognoms. Els membres de la mesa d'edat voten els últims, primer el de menor edat i després el de major edat. Celia Escrivà. Dolores Escrivà Peiró. Miquel Fuster Monzó. Emili Josep Marcet Senguà. Gaspar Pérez Fuster.
Francisco Seguí Ruiz. Irene Berchel Monzón. Juan José Benavente Escrivá. Y José Francisco Muñoz Mascarell. Pablo Puig. José Francisco Muñoz Mascarell. Pablo Puig. Gaspar Pérez. Pablo Puig. Pablo Puig. Gaspar Pérez. Miguel Fuster. Gaspar Pérez. Pablo Puig. Pablo Puig. Revisat l'escrutini, el resultat és el següent. Pablo Puig de Sena, 6 vots. Gaspar Pérez Fuster, 3 vots. Miquel Fuster Monzó, 1 vot. José Francisco Muñoz Mascarell, 1 vot. El número de vots vàlids és 11 i Pablo Puig de Sena ha obtès el número de vots de 6, que constituïx la majoria absoluta. Queda proclamat alcalde de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs el regidor senyor Pablo Puig de Sena del grup Partit Socialista Obrero Espanyol. Pregue que es dirigisca a la mesa. Accepta vostè el càrrec de l'alcalde de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs? Sí, accepto. Procedisca a la formulació del jurament o promesa. Jo, Pablo Puig de Sena, promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Pot ocupar vostè la presidència. Bon dia a tots. Primer que res volia donar la paraula a la resta de representants i regidors de l'Ajuntament. Bon dia a tots. Bé, primer que res, enhorabona a tots els nous concejals, com no, enhorabona al senyor alcalde, i comentar dos cosetes simplement en el que serà l'actuació del Partit Popular en aquesta legislatura.
Nosaltres sempre hem dit i hem comentat que el poble no s'enganya mai, per tant, el poble ha votat, ha demanat una majoria absoluta i ha demanat un canvi. Per tant, creiem que com a majoria absoluta és una fórmula que és la que millor dona la governabilitat. Al mateix temps, efectivament, així no n'hi ha ningú que posi entrebancs a lo que és el funcionament. Per tant, nosaltres, com efectivament s'ha proclamat així, hi ha una majoria absoluta i nosaltres ens limitarem al Partit Popular a lo que és donar en quant alguna opinió si creiem convenient que era que tinga diferents punts de vista. De més, torno a reiterar l'enhorabona i res més. No. Bé, des de Compromís de la Font, felicitar primer que tot a Pablo Puig, que és el nou alcalde, que és el receptor de la voluntat de canvi que ha manifestat el poble. Ell té la responsabilitat de gestionar aquest canvi, però també hem de recordar-li que el canvi manifesta que ja no volen rodillos ni volen polítiques d'altres èpoques en les quals les majories absolutes eren sinònim de fer el que em dóna la gana. Nosaltres creiem que les majories absolutes, igual com les minories no absolutes, tots tenen ganes de treballar per el poble i així manifestem la nostra responsabilitat. Posem a la seva disposició aquest regidor i el col·lectiu de Compromís amb la Font per a que el que vostè vulgui. També li manifestem que ho portem en l'ADN i que nosaltres estem disposats a col·laborar amb la Costúrica sempre que vostè tinga ganes també d'obrir el poble i no tornar a les velles polítiques de majories absolutes i de família. Primer que res, felicitar a tots els veïns de la Font per el dia de les Volades, perquè van ser unes Volades sense cap problema dignes d'un poble que ja demostra que tenim una majoria ja democràtica. En el segon punt, vull agrair a la gent que va votar a nosaltres, en aquest cas a Ciutadans. En el tercer lloc, simplement vull que acceptem, com altres voltes han fet les majories, igual que les minories, que hi ha que acceptar el que la voluntat del poble dictamina, mos agrada o no mos agrada. És a dir, que unes voltes majoria absoluta mos agraden, o sigui, altres voltes no sé, majoria absoluta, el poble havia dictaminat i tenim que acceptar el que es passa. I des de Ciutadans ens posem a l'ordre de l'alcalde, felicitar-lo primer que res, a lo que ens pugui necessitar i si ens posem d'acord per la nostra part no hi haurà cap de problema. Jo m'havia preparat 4 paraules, com sempre, que no sé si serà avui, però bé. Bon dia a tots i a totes. Vull donar-vos les gràcies per vindre a aquest acte de presa de possessió de la nova corporació municipal, que ha estat elegida després de les eleccions municipals que es van celebrar el passat 24 de maig. Vull remarcar el comportament d'aquells que lliurement van eixir de casa i van participar en la festa de la democràcia. I, com no, agrair a aquells que ens han donat un suport majoritari. Tinc la sort d'encapçalar aquesta nova corporació, acompanyat per 10 regidors i regidores, que treballarem cada dia pel poble que estimem. Des d'avui hi haurà un canvi en les formes de fer política, en el tracte amb les persones, i els fets seran els que posen a cadascú al seu lloc. Obrirem les portes i finestres de l'Ajuntament amb total transparència i amb participació més activa de les associacions del poble i de la ciutadania en general. Sabem de les necessitats de la gent, d'aquells que estan passant-ho malament. Hem de donar una llum d'esperança als nostres joves i recolzar-los dins de les nostres possibilitats. I anem a exigir al nou govern de la Generalitat la construcció de l'escola nova. Per això, el dilluns sol·licitarem una reunió amb la Conselleria d'Educació. Estem ací per a fer coses, però per a fer-les bé, però volem fer-les amb vosaltres. Així que gaudiu del dia d'avui i participeu en la festa de Sant Antoni de Pàdua. Gràcies i bon dia.